La força increïble, increïble! Es destruirà el planeta abans no arribin els guerrers de l'espai! Però com pot ser això? Esclar! Pobre ignorant! Nosaltres, els guerrers de l'espai, demostrem el poder de debò quan hi ha lluna plena. Hi ha lluna plena? He sentit dir que per transformar-se necessiten la lluna plena i la pròpia cua. Li donaré roba i una espasa. Així estarà prou equipat per defensar-se. I un emblema de propina. Ara t'he de deixar per anar-me a entrenar. T'hauràs d'espavilar durant 6 mesos amb els teus mitjans. Si sobrevius, m'encarregaré d'entrenar-te. La defensa es prepara.